S'està complint el quart centenari del naixement de la beata Inés de Benigànim i per a solemnitzar i recordar tan insigne efemèride s'han estat i s'estan organitzant diferents activitats i iniciatives. Una d'elles són les processons extraordinàries de la imatge de la beata amb la intenció de que entre gener de 2025 i gener de 2026 la imatge de la beata hagi recorregut la pràctica totalitat dels carrers de Benigànim. Eixides que tindran lloc les vesprades de 4 diumenges amb recorreguts processionals diferents. Benigànim s'ha dividit en 4 sectors. Cadascun d'aquests diumenges, la beata eixirà de la seva església, recorrerà la meitat de l'itinerari establert per a cada dia, pararà per a celebrar l'Eucaristia i farà la segona part de l'itinerari per a tornar al seu temple. Esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros.